Els caçadors inicien la mitja veda de caça a Catalunya. Aquesta es distribuirà en 4 diumenges amb la voluntat de controlar espècies com la guatlla, el tudó o la garsa. Hola, què tal? Este serà un dels temes de l'informatiu d'aquest dilluns 21 d'agost, quan també els explicarem que els productors celebren amb la bona campanya del musclo al Delta de l'Ebre. Les tornades mallorquines de Julià Colom omplen de música el Museu de Tortosa en el primer cap de setmana d'Eufòric. I en esports, el Nàstic guanya el Mariano Toa en el 50è aniversari. Els caçadors de les Terres de l'Ebre han començat la mitja veda aquest diumenge 20 d'agost. Es tracta d'una mesura per controlar espècies com la guatlla, el tudó o la garsa. A partir del 3 de setembre també es podrà caçar el colom roquer. Els caçadors de les Terres de l'Ebre han començat la mitja veda aquest diumenge 20 d'agost. Es tracta d'una mesura de la Federació Catalana de Caça a l'Ebre per controlar la població de 5 espècies invasores que eliminen animals autòctons i provoquen danys a les explotacions agrícoles. Víctor Colomines és el secretari de la Federació. Enguany, per exemple, hi ha 23 societats que caçaran la mitja veda en el control de la torteral. La torteral que és una espècie invasora que provoca danys i perjudicis a la tortera comú, provoca problemes sanitaris a les granges avícoles, se caça el tudó, la garsa, la guatlla, la guineu i l'estornell vulgar. I com te deia, és un control poblacional per a que hi hagi una sostenibilitat. La mitja veda es distribuirà en 4 diumenges. A partir del 3 de setembre es podrà caçar el colom roquer i els seus híbrids. Se caçaria el dia 20 i 27 d'agost i 3 i 10 de setembre. Llavors, a partir del 3 de setembre, se pot caçar el colom roquer i els seus híbrids. Des de la Federació preguen als caçadors i caçadores que respectin les carreteres rurals, cases del voltant i els seus propietaris i recullin les veïnes. Parlem ara de musclos. Els productors celebren una bona campanya al Delta de l'Ebre. S'ha assolit una producció de gairebé 3 milions de quilos. La qualitat ha estat alta i els preus han pujat. Aquesta sí que ha estat una bona campanya del musclo al Delta de l'Ebre. Aquest any no hi ha hagut gairebé mortalitat, amb una producció de gairebé 3 milions de quilos. La qualitat ha estat alta i els preus han pujat. Ho explica el gerent de la Federació de Producció de Molusc al Delta de l'Ebre, Gerardo Bonet, qui confia també en poder salvar la cria. Bueno, la campanya del musclo ha anat bé, s'ha pogut traure tota la producció. El que passa que la producció ha sigut, diguéssim, inferior a un any normal. Han anat sobre els 3 milions, jo no crec que s'han arribat als 3 milions de quilos. La qualitat al final, sobretot a partir de mitjans de maig, ha sigut molt bona i fins al moment d'avui la valoració és positiva. El problema encara el tenim a la badia del Fangar, que tenim molta cria allí preparada per a la pròxima campanya. La cria de musclo es capta a la badia dels Alfacs i es trasllada als Alfacs per passar l'estiu. Bonet recorda que l'any passat es va morir tota la cria per les temperatures elevades que es van registrar en continuïtat. Nosaltres hem fet el que fem sempre, la captació de cria als Alfacs i després perquè passi l'estiu a la badia del Fangar. L'any passat va haver una mortalitat total que no havia passat en tots els 60 anys que es produeix musclo al Delta, no havia passat una mortalitat al 100%. Llavors, enguany, estem pendents de que l'any no és tan dolent com l'any passat, encara que pareix que faci molta calor, però l'any passat va començar ja a mitjans de maig, tot el mes de juny, tot el mes de juliol, i diguéssim, el que produeix la mortalitat són els dies continuats d'altes temperatures. Una altra de les incògnites de la temporada era com podria afectar la davallada de l'aigua dolça que arriba a les badies a causa de la retallada de les concessions dels canals de la dreta i l'esquerra de l'Ebre. Segons Bonet, no han registrat incidències. Hem vist que la salinitat va augmentar moltíssim, per exemple, a l'abril i al maig,
I han vist que tampoc no ha tingut, diguéssim, uns resultats negatius sobre la qualitat del musclo. També era una cosa que desconeixíem totalment en aquests índexs de salinitat a les badies, com evolucionaria el musclo, i de moment no han detectat cap problema per culpa de la salinitat. Pel que fa a l'ostra, Bonet explica que és més resistent a les altes temperatures i la producció ha estat la d'un any normal. Protecció Civil ha tornat a restringir l'accés al parc natural dels Ports per l'elevat risc d'incendi forestal previst durant els propers dies per segona vegada aquest estiu. De fet, aquesta nit s'ha activat l'alerta del pla enfocat per l'elevat risc d'incendi forestal durant els propers dies. Fins a 70 municipis de 13 comarques es troben amb un perill molt alt o extrem d'incendis, entre els quals el Montsià, el Baix Ebre i la Terra Alta. En aquests municipis queden suspeses totes les activitats de risc que poden originar un incendi. El cos d'agents rurals fa una crida a la prudència davant aquesta complicada situació de perill. En cas de detectar alguna negligència o una columna de fum, cal alertar de la situació a través del telèfon 112. En cultura, aquest cap de setmana s'ha pogut gaudir de les primeres actuacions d'Eufònic. Les tonades mallorquines de Júlia Colom van omplir de música el Museu de Tortosa, on també es va poder gaudir de l'exposició Xuc Studio. Les tonades mallorquines de Júlia Colom és la música que es va poder escoltar al Museu de Tortosa aquest dissabte. Es tracta d'una de les actuacions del Festival d'Arts Sonores Visuals i Digital Performatives, l'Eufònic. L'artista de Mallorca va presentar el seu primer disc, una combinació entre la música tradicional del seu territori amb composicions pròpies. Bàsicament són cançons meves que vaig composar jo i també altres que són tonades rurals de Mallorca. Sé que Eufònic és un festival que està com molt obert. Era com que se varen mostrar receptius amb el meu projecte i la veritat és que per jo va ser una alegria, perquè jo tampoc m'ho esperava, així que estic molt contenta. Abans d'escoltar les tonades mallorquines, els espectadors van poder submergir-se en l'exposició de Xuc Studio. Es tracta d'una projecció 3D basada en el Delta de l'Ebre i creada per Toni i la Marta, dos biòlegs i artistes visuals. Durant la tesi doctoral vam decidir muntar aquest estudi per poder comunicar la recerca científica d'una manera més efectiva a nivell visual. El que ens interessava era reflexar la relació de la gent del Delta, sobretot la gent del territori, amb l'aigua i amb l'ecosistema del Delta de l'Ebre, per buscar l'empatia de l'audiència i que connectin amb aquestes sensacions tant de passat com de pors o neguits del futur, com ha dit el Toni, en canvi climàtic o canvi global. El director d'Eufònic, Vicent Fibla, ha explicat que l'objectiu del festival és buscar una altra perspectiva a l'art i la música convencional. No ens interessen especialment la gent que només fa habaneres, però en canvi, quan algú reinterpreta una habanera, com ahir Emptiness, a Ullacona, reconeixes la rítmica, reconeixes les coses i en canvi està passant a un terreny actual, per dir-ho així. Des de l'Ajuntament de Tortosa han celebrat que l'Eufònic hagi guanyat el Premi Nacional de Cultura. I a més, en un any també molt especial per ells, perquè justament han rebut el Premi Nacional de Cultura i, per tant, és un festival fet aquí, del territori, però que arriba molt més enllà. El festival oferirà més actuacions i exposicions fins al diumenge 27 d'agost. Amposta ha finalitzat aquest cap de setmana les seves festes majors amb el tradicional castell de focs. Abans, però, va celebrar la 33a trobada de gegants amb una dotzena de colles geganteres. Amposta ha celebrat la 33a trobada de gegants. Una dotzena de colles geganteres de les Terres de l'Ebre i d'altres zones de Catalunya han portat els seus gegants i capgrossos per lluir-los a la capital del Montsià. Els pobles visitants també havien rebut la colla de gegants d'Amposta als seus municipis, un intercanvi per continuar amb la tradició. Les trobades sempre funcionen com per intercanvi. La gent que ve aquí, els geganters que venen aquí, els gegants que porten, és perquè nosaltres ja hem anat a la seva ciutat o si no anirem en el que queda d'any. Llavors, doncs, bueno, com més llocs anéssim nosaltres, més gegants venen. Un dels pobles visitants ha estat Ulldecona, que ha passejat els gegants del municipi, en Lluc i la Pietat. Avui hem portat a Pietat, que és la geganta, i a Lluc, que és el gegant,
i un gegantó que és d'un dels geganterets, que ara no recordo com se diu, pot ser Carnaval de Vinaròs o algo així. També han arribat més colles de fora de l'Ebre, com la colla de gegants de Riudoms. Els nostres gegants són... tenim el gegant Antoni Gaudí, que és l'arquitecte que diuen que va néixer al nostre poble, a Riudoms. Després tenim el Galderic, que és un pagès que, com allí, a Riudoms. Tot i l'alta participació en la trobada, les colles lamenten la baixa participació de joves. Bueno, jo soc gegante des que era molt petit i recordo que hi havia molta més canalla i a poc n'hi ha menys, costa. Ara a la nostra colla estem començant a trobar una altra vegada la canalla, però bueno, que em faltaria més per tindre relleu, vamos. Hi ha unes edats que va dels 8 anys als 15 que pues, la gent s'incorpora, la gent jove s'incorpora. Però després que comença una miqueta la festa, fins als 20-25 anys ja no els tornes a veure. Però fins ara la tradició gegantera encara perdura, sobretot en Posta, que els seus gegants han celebrat el 75è aniversari. Aquestes colles avui rebran un obsequi, que és una foto en el 75 aniversari dels nostres gegants, que enguany fan 75 anys. La trobada ha finalitzat amb la ballada de gegants. En esports avui els expliquem que el Nàstic ha guanyat el torneig Mariano Toa en el seu 50è aniversari. El Nàstic va imposar-se al Tortosa Ebre en la tanda de penals després d'empatar a 2 gols en el temps reglamentari. El Nàstic de Tarragona s'ha emportat este diumenge el torneig Mariano Toa, que enguany celebrava la seva 50a edició. A la final, el Nàstic va imposar-se al CF Tortosa Ebre en la tanda de penals després d'empatar 2 gols en el temps reglamentari. Un dels jugadors del Nàstic, el jove Quim Lorca, expressava la satisfacció del seu equip per endur-se cap a Tarragona, un dels tornejos històrics del territori. És un torneig molt històric i hi ha grans equips i avui hem patit per guanyar, però ho hem sabut treure competint i donant la cara. Tot i la derrota a la tanda de penals, l'entrenador del CF Tortosa Ebre, Pepe Balart, també sortia molt satisfet de la final disputada contra el Nàstic. Jo surto molt satisfet de la imatge que dona l'equip, no? Jo crec que hem sigut un equip atrevit, que hem sigut un equip capaç de tindre el control i el domini de la pilota en molts de minuts, tant en la semifinal i la final, i davant d'equips que són de categoria superior, no? Jo crec que l'equip ha donat la cara, en la final hem sigut capaç de remuntar un marcador advers, de ficar-nos per davant i llàstima que ens empaten en últimes accions, no? A la primera de les semifinals, també disputada a l'estadi municipal Josep Otero, i el Tortosa Ebre s'havia imposat a la Unió Esportiva Rapitenca a la tanda de penals, després d'empatar a 0. Al segon partit, el Nàstic havia guanyat 2-1 i els anfitrions dels Remolins Vítem, que organitzen l'esdeveniment des del 1973. El president de l'entitat, Joaquim Roda, no amagava la seva satisfacció per haver celebrat una edició tan especial. Pues la veritat sigui dita, i no t'ho dic perquè sigui jo el president, però hem tingut una tarda de joia, de tots els detalls que l'organització havia preparat i que tots els equips que han vingut han preparat i han posat tot allò que es té que fer per a un torneig. Molt satisfet d'aquest torneig. L'encarregat de fer la secada d'honor a la final va ser Mariano Toa, un dels descendents del mític jugador del Club Deportiu Tortosa. Toa no va arribar a conèixer el seu pare, que va morir mentre dormia abans de disputar un partit amistós a Alcanyís el 5 de gener del 1953. Ara, per a mi, és inexplicable, després de 70 anys que és mort, que la gent lo recordi com el primer dia. Avui ja hi ha marxat molta gent que s'ha mort, diguéssim, però quan jo tenia 50 anys tothom lo coneixia i avui encara el reconeixen. A la festa pels 50 anys del Mariano Toa va haver-hi diferents homenatges i reconeixements. Per exemple, la secada d'honor de la primera semifinal va anar a càrrec de les besnetes del futbolista Ona i Aina. I la de l'altra semifinal a càrrec d'Emili Descarrega, el jugador que ha vestit en més ocasions la samarreta del Remolins Vítem. I aquest cap de setmana s'ha presentat la plantilla de la Unió Esportiva Rapitenca per aquesta propera temporada. Una plantilla amb experiència que ha d'afavorir el joc a l'equip. La Rapitenca afronta una nova temporada amb una plantilla reforçada. Així ho ha afirmat el seu president, Fernando García, durant la presentació de l'equip. García ha destacat que aquest cop compten amb jugadors amb més experiència per no patir tant. Bueno, després del que vam patir l'any passat, bueno, la temporada passada, aquest any hem intentat, juntament amb la direcció esportiva i l'entrenador, confeccionar un equip
que no ens fa que patir tant. Vull dir, això és el que en un principi han preparat. En jugadors en experiència, a segona ref i a la tercera divisió. I si en això li sumem els que s'han quedat de la temporada passada, pues bueno, penso que tenim una bona plantilla de 20 jugadors, que els rapidencs som així, que hem d'intentar fer-nos forts. Ja sabem el que és la tercera divisió, la vam tastar la temporada passada, i és molt competitiva, hi haurà molt bons equips aquesta temporada, tots s'han reforçat molt bé. L'exfutbolista de primera divisió de l'Atlètic de Bilbao, Julen Guerrero, va assistir a la presentació. Durant el partit va afirmar que té bones expectatives amb el nou equip. Lo que estamos viendo ahora en el partido, un equipo muy bien organizado, con las ideas muy claras, en defensa cerrando muy bien los espacios, luego sabe salir bien a la contra, tiene gente rápida y cuando llega arriba pues hace daño, ¿no? Entonces, bueno, creo que es una temporada donde se parte con mucha ilusión, esperando que desde el principio a ver si se pueden meter en una zona alta en la clasificación y poder pelear por cosas importantes, ¿no? La representant de l'entitat, Marta Rosales, i el seu avi, que va ser exjugador de la Rapitenca, van fer la sacada inicial a la prèvia del partit contra el Villarreal, un partit en què va guanyar la Rapitenca 1-0. També el club de futbol Ascó ha presentat la seva plantilla en un partit amistós contra la Pobla de Mafumet, amb un resultat de 3-2. El club de futbol Ascó s'ha emportat la victòria contra el club de futbol Pobla de Mafumet en un clar 3-2. El partit s'emmarca en la festa major i serveix com a debut de pretemporada. El tècnic del CF Ascó, Arnau Alcoverro, afirma que ha estat una festa per a tot el públic i que, malgrat competir amb un rival dues categories per sobre, han sortit exitosos. Bueno, era el debut de l'equip a casa, a més un partit de festa major que sempre és il·lusionant. Amb un rival d'alçada, dues categories per sobre nostre i contrastat dins el futbol català. Llavors, doncs, bueno, una festa per nosaltres, una festa pel poble i esperem que serveixi per enganxar una miqueta la gent. El Coverro té clar que el projecte d'equip s'ha de basar en jugadors de la zona i potenciar la base per esdevenir referents i enganxar el públic. Al final la idea del club és clara, sempre diem el mateix, és intentar fer un equip amb més jugadors de la zona, fer un equip on puguem potenciar els jugadors de la base. De fet, avui sobre el camp, si no em vull equivocar, però n'han arribat a haver 5. Llavors, doncs, bueno, la idea del club és clara, la idea de l'equip és clara i per sort hem aconseguit fer un equip molt competitiu que segur que ens portarà bons moments, esperem. L'Ascó es troba en un molt bon moment de forma i el Coverro espera que sigui un preludi del que pot esdevenir la temporada. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Temps per a la previsió meteorològica. Demà dimarts i els pròxims dies estaran marcats per la primera onada de calor d'aquest estiu i que millor que aquestes refrescants imatges que ens fa arribar Agustí Descàrrega de la platja de Riumar per aportar millor aquestes altíssimes temperatures que podem veure en el següent gràfic. Grans diferències entre la costa i l'interior. Si bé el litoral la nit passada ha estat més suau, amb temperatures rondant els 20 graus a la nit i unes màximes de 32 graus al Canà, quan ens endinsem a les comarques interiors, les temperatures s'han disparat fins als 38-39 graus, amb una nit veritablement tropical en la qual ha costat dormir. Així doncs, molta precaució. Per als pròxims dies tindrem cel serè en general, amb algun núvol baix local al litoral sud durant les primeres hores del matí. Temperatura màxima més alta en general. Calor intensa amb valors màxims que poden assolir els 40 o 41 graus a l'interior de les Terres de l'Ebre. A l'inici i al final del dia el vent serà fluix i de direcció variable amb predomini del vent local i amb estones de calma. Al llarg del matí s'hi posarà progressivament el vent fluix amb algun cop moderat de component sud en general. Quant a la previsió per als pròxims dies, calor sufocant fins al divendres, dia que començaran a baixar les temperatures, com podem veure en aquest gràfic. Molta precaució, sobretot, per a la jornada de dimecres, punt àlgid d'aquesta onada de calor. I fins aquí l'espai informatiu d'este dilluns. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora, però avui volem acabar amb la música i els versadors del 8è Ebre Folk que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Roquetes. Gràcies un dia més per la seva atenció i fins demà.
Canal 21 Tele.